mobilitzant dos grups electrògens a Montetoro, que és el punt neuràlgic de les comunicacions, i també ja ara en aquest moment tenim tres grups electrògens en el municipi de Ciutadella. Un d'ells és per la planta d'aigües de Ciutadella, i també han rebut les peticions d'altres punts, com pot ser la policia, geriàtrics, hospitals.